El 8è cicle de jazz de Valldoreix arriba a la nau de cultura amb un record al cantant cubà Antonio Machín. És la veu de Machín a l'inici d'aquest espectacle que porta per títol Jazz Machín i que ha anat a càrrec de la veu de Celeste Elías, la guitarra, el banjo i la mandolina de Santi Careta, la guitarra elèctrica de David Soler i la bateria d'Oriol Roca. Ells recuperen la música de Machín, cantant cubà de boleros i de música popular, nascut a Cuba el 1903 i mort a Madrid l'any 1977. La proposta passa per transformar les seves cançons sense perdre l'essència de Machín en un projecte gestat per Celeste Elías i Santi Careta, que han trepitjat ja molts escenaris del país, amb cançons mítiques, com per exemple aquest Angelitos Negros. I abans del concert, un altre espectacle, en aquest cas, contes per adults. El cavaller, quan es va aixecar, ja feia hores que el peregrí havia marxat en direcció a un altre poble per explicar les seves aventures, les seves vivències. I el cavaller va recordar les paraules del peregrí, així que ràpidament va agafar un tros de fusta, el va embolcallar amb unes robes de seda vermelles i va pujar als 250 graons de la torre més alta del castell. Va observar on podia amagar aquell tros de fusta i ho va fer darrere de l'escut d'armes del seu besavi. Durant 20 minuts, Jordi Vila i Mònica Closé han omplert d'històries la nau de cultura de Valldoreix. Ella, de fet, és ja coneguda al poble perquè ha participat també en les lectures que es fan per a nens i nenes. Abans de la música hi ha hagut aquest tast, la idea és, més endavant, poder fer un espectacle de duració més llarga. Agradat? Dir-vos que és un petit tastet d'una sessió més llarga que tenim sobre els somnis. Sí, i estem intentant trobar un lloc per fer-ho aquí, al Vallès, una nit de contes. Així que no us estranyi que si d'aquí un parell de setmanes o alguns mesos veieu un cartell que posa la sessió de contes per adults, Mònica Clos i Jordi Vila, tornarem amb més contes. I ho esperem.